ànim, ànim, defensem els nostres drets. Oh, ànim, ànim, omplirem tots els carrers. Com cada divendres, volem recordar que encara avui hi ha presos i exiliats polítics al nostre país. Farem la llista. Jordi Cuixart, 907 dies i nits. Jordi Sánchez, 907 dies i nits. Oriol Junqueras, 890 dies i nits. Joaquim Forn, 890 dies i nits. Raül Romeva, 781 dies i nits. Dolors Bassa, 781 dies i nits. Jordi Turull, 781 dies i nits. Josep Rull, 781 dies i nits. Carme Forcadell, 750 dies i nits. Ara farem la llista dels exiliats. Carles Puigdemont, 893 dies i nits. Antoni Comín, 893 dies i nits. Un record especial al Lluís Puig, que ahir va perdre la seva mare, 893 dies i nits. Meritxell Serret, 893 dies i nits. Clara Ponsatí, 893 dies i nits. Anna Gabriel, 780 dies i nits. Marta Rovira, 749 dies i nits. Tampoc descuidem Valtònyc i Adrià Carrasco. Pensem també en tots els represaliats i totes les persones que estan a l'espera d'un judici. I especialment Sharaf i Ibrahim, pels quals abans d'ahir la Fiscalia va demanar 9 anys de presó per les protestes. Fins la setmana que ve i des de casa seguirem lluitant per les llibertats i els drets humans del nostre país. Visca els Països Catalans. Que no condemni un tribunal. Oh, ànim, ànim, ànim,